En aquesta edició hi ha 22 companyies, a banda d'algunes col·laboracions, però d'aquestes 22 companyies a mi sempre m'agrada destacar molt la presència dels artistes locals. Crec que Vila-real té una potència en les arts de carrer que és molt important i per suposat, tenen que estar, no? Aquest any són a Tempo Dansa, són Visitants i la companyia Nafrat. I a més aquest any els tres casualment presenten espectacles que versen sobre una temàtica pareguda a la guerra, als refugiats, que tant d'actualitat per desgràcia està, i això també ens dona a veure que hi ha una sensibilitat, no?, a dintre de les creacions d'art de carrer, que no es llevan festa i ja està, no?, que la gent té les inquietuds i tenen la necessitat de contar-les, que això a més siguin companyies locals a mi, doncs m'omple encara més, no?, és un orgull poder-ho tindre. Mira, he pres la decisió, per més que em costi, he decidit que deixo el cafè. Will you just clap? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? ¡Sí!
personaje que por su propia fantasía nos permita expandirnos por el aire. Por eso, en este caso, contamos el viaje interior de Quijote a través de todas sus aventuras, de todos los episodios de tanto la primera como la segunda parte, pero sí a través de él. Entonces, lo que él va sintiendo, nos lo va transmitiendo al público a través del baile. Este espectáculo intentamos reducirlo porque somos una compañía muy grande, pero la reducción nos sigue quedando grande, somos 14. 6 actores acróbatas, 3 músicos y el resto es equipo técnico, asistencia, grúa. Bueno, es que es muy importante este festival en España. Los que trabajamos en teatro de calle es un referente clarísimo. En nuestro caso es la tercera vez que venimos con el tercer espectáculo de la compañía. Así que para nosotros es un festival muy querido. Muy querido y por favor, 30 años más, por lo menos.